L'urbanització La Pineda a la Roca del Vallès tindrà un camí segur per a vianants que unirà aquest nucli amb la Roca Centre. La Diputació ja està treballant en la redacció d'aquest projecte que preveu la construcció d'un vial d'uns 2,5 metres d'amplada i 2 quilòmetres de llargada paral·lel a la carretera que uneix la Roca amb Vilanova. Anirà separat de la carretera amb unes viones recobertes amb fusta. Els veïns i les veïnes de la Roca que hagin anat cap a Vilanova o Montornès hauran vist aquest tipus de tanca. És un tanca de fusta amb la part interna de ferro que dona seguretat als vianants, permetrà això, les persones que puguin anar caminant o inclús persones que estiguin a la Roca o vulguin fer la ruta prehistòrica, doncs que no hagin de deixar els cotxes aquí dalt a la Pineda, que moltes vegades hi ha una sobresaturació important, puguin venir a peu fins aquí i fer-ho amb total seguretat. La Diputació té previst fer l'obra en dues fases diferents. La primera inclourà el tram entre aquest punt a l'entrada de l'urbanització La Pineda i aquesta zona a Can Gurri, i la segona de Can Gurri fins a l'entrada del nucli urbà de la Roca Centre. La primera fase podria ser una realitat d'aquí a un parell d'anys. La Diputació redactarà el projecte executiu. Tot plegat se n'anirà una miqueta, ens van especificar que serien cap a un any i mig, 2 anys aproximadament, fins que no estigui el projecte redactat, estigui aprovat, estiguin licitades les obres i es pugui començar a actuar sobre territori. Per tant, guanyi qui guanyi les eleccions del 2023, es trobarà sobre de la taula un projecte que podrà executar pràcticament al minut zero de començar el mandat. Es calcula que el pressupost d'aquesta primera fase serà d'uns 680.000 euros. El 70% del cost de l'obra l'assumirà la Diputació i el 30% restant l'Ajuntament. I no deixem de parlar de l'urbanització La Pineda a la Roca del Vallès, perquè aquest mes de gener la Diputació començarà les obres de millora de la seguretat del revolt al quilòmetre 23 de la carretera que uneix la Roca amb Vilanova, just a l'accés d'aquesta urbanització. La Diputació invertirà 360.000 euros per fer la carretera més ampla i construir-hi un tercer carril al mig que servirà per fer les entrades i sortides de l'urbanització i evitar que els vehicles s'hagin de quedar com fins ara parats al carril de circulació per entrar i sortir d'aquesta zona. Un cop finalitzats els treballs, els vehicles que vinguin de la Roca i vulguin entrar a la Pineda no podran girar a l'esquerra, sinó que hauran d'anar a fer el canvi de sentit a la rotonda de Can Ruscalleda. La resta de girs seguiran igual.